Torero, arte i passió en el ruedo, així és com es diu aquest joc. Per què vaig a jugar a aquest joc? Bona pregunta. Vaig a jugar a aquest joc, o que siga això, perquè m'ho han recomanat, però molta gent. És a dir, podem esperar bona puta merda. Només mireu la temàtica del joc. És, aquest joc està fet al 2000, pel 2003-2005. Quan justament es començava a introduir el 3D als videojocs i la temàtica és que ets un torero. És a dir, què podem esperar d'això? Què podem, eh? Bé, anem a opcions. Molt bé. I per començar podeu veure això. Els controls. Els controls, mireu quins són. Els botons de inici, fi, pujar pàgina, baixar pàgina, insert, esborrar, a... És a dir, això, què collons és? Qui juga amb aquest teclat i movent el ratolí? Has de ser com Goro, has de tindre tres braços. Anem a canviar-ho. Anem a veure, endavant. Anem a veure... Primer s'ha d'esborrar això... És a dir, el joc comença així, amb els controls aquests de puta merda, i imagineu com és la resta. Jo ja m'estic empenedint. Vaig a tancar el joc. No, he de gravar. Agenollar-se... Quina puta merda és això? Citar. Canviar de mà. Mirar al bou. Ai, Déu meu, per què? Per què estic jugant a això? És a dir, no veig cap sentit a això. Vull canviar de mà. Estic mirant els controls si no li trobo cap sentit. Bé, anem... El que siga, m'és igual. Els controls importants, a banda de moure, són... A veure... Són el de citar el bou i executar el que vagis a fer. Així que hem ficat espai i G. Anem a torejar. Escola és una mena de tutorial. Gira internacional, anar per ahí matant bous, clar. Gira nacional, el mateix per a l'estat espanyol. Això crec que és un 1 contra 1 i això també és un 1 contra 1. Anem a veure el tutorial, perquè el tutorial ja comença bé. Atents. Para ejecutar pases con el capote, primero cita el carretón y luego pulsa consecutivamente las teclas indicadas en el cartel. Es importante mantener pulsada la última tecla hasta el final del pase, para que éste se ejecute entero. El icono en la esquina inferior derecha del cartel indica si el pase en cuestión se ejecuta con el capote sostenido delante o detrás del cuerpo del torero. Y al botón de ejecutar. Primero, amb la barra espaciadora s'ha de citar el bou, fent yeje. Y ahora, es fa, pero no es fa. ¿Por qué? Porque el tutorial... Sempre, fases el que fases, no funciona. Per què? No sé, però no funciona. Esquerra, dreta, esquerra i executar. I hauria de fer això, veritat? El icono en la esquina inferior derecha del cartel anem indica si el pase en cuestión se ejecuta con el capote sostenido delante o detrás del cuerpo del torero. Ahora... Citem... I no fa. Òbviament. No puc fer res, així que anem així d'ací. Bé, he canviat diverses vegades els controls, però no es queden guardats. És a dir, girar a la dreta, girar a l'esquerra, Q, confirmem, i tornem, i ara s'han guardat. Però he fet això com diverses vegades, i això que havíem ficat Shift s'ha canviat a 3. Els controls van variant. No sé per què. A vegades estan, a vegades no. Així és aquest joc. Bé,
anem a jugar normalment. Primer anem a crear un personatge. A veure com és el creador. Vam fer un negre, un senyor empapada, un senyor blanc. Moltes coses. Anem a fer un negre. Mireu quina pinta. Hòstia puta. Això és una fusió de senyor negre de Nigèria amb andalús del segle XV o castellà. Maria, hòstia, amb entrades, això és brutal. Això és el que més gràcia em fa del joc. Anem a deixar un rosa pastís. Primer, normal, gros, gros. No sé. De mal nom, no sé. Negre jo. Els que sigueu de la cant coneixereu això. Això òbviament no és el negre jove. Si no me cagaré. Ah, i pots escollir el bou i la plaça, autoritzar. Bàsicament, configurar el bou és configurar les banyes i poc més. Que tinga més o menys banyes i ja està. Fàcil, intermig, difícil. Hem fet fàcil perquè no tinc ni puta idea. Això que té pen... Li han fet els ous i tot. I una cosa ahí que va penjada. Com si fos mo, jo què sé. Hòstia, quin bou. Sembla radioactiu, de Txernòbil o alguna cosa així. Que és mateix. I plaça... On podem? De primera... Que no tinc ni puta idea què és. O internacional. On va torrejar el negre Joma? Doncs al Japó, per què no? Per què no? Aquest joc, és, com ja he dit, m'ho ha recomanat molta gent, però no sé per què. Així podeu veure la cinemàtica aquesta. Encara que us sembli, això no és el Senyor dels Anells, val? Això és el joc que torna a dir el nom. Torero, arte i passió en el ruedo. Ahí està la gent, que sembla el parapa de Rapper. La gent sembla ahí de paper. Un senyor ahí marginal, serà el president de la moguda aquesta. No sé, no sé. Un voto... Puto nom, de merda. Així tenim dalt a l'esquerra i a la dreta unes barres que no sé què collons és. Això que estic atravessant. I la gent de paper ahí darrere. I el bou és topinero. Doncs molt bé. Anem a córrer. Anem a córrer. Mireu com corre. Mireu quina pinta subnormal. És torero. Què podem esperar? Anem a veure. Anem a pivotar. I ahí està el bou. Anem a citar-lo. I intentar que no es mate. Hòstia, ja ve, ja ve. Oh, quina qualitat. Això és el que hem d'aconseguir en aquest joc. És a dir, citar el bou, fer així i ja està. Anem a citar-lo. Yeah. Ja m'he sentit volant. Com podeu veure, dalt a l'esquerra hem perdut vida. I ha aparegut així darrere. Acollonat altra vegada. Anem a correr cap a ell. Altra vegada, amb el negre Joma. El citem. I... Anem a sentir volant de nou. Aquest joc, ja vos dic que no té... No, no té molt. L'home s'ha aparegut ahir, m'ha dit algo. I és el tercio de varas. Que, és a dir, algú coneix aquesta moguda de tercio de varas, el... els piquets i tota aquesta puta merda del món dels bous? Jo dels bous només veig quan maten a gent. Això sí que m'agrada. Que és que un tio ahir amb malles amb pinta de runner i el maten per imbècil. És a dir, no vull criticar a la gent que mira els bous, però és que ho he de fer.
És a dir, tu vas ahir a clavar monietades a un bou. És a dir, què collons estàs fent? Vols, no sé, vols ser algo... Vols fer algo de valor? Pega't hòsties en un combat de boxa. Un 1 contra 1. No vayas ahí vestit ahí con gay dels anys 60, com els hippies, i amb la paella aquesta al cap, és a dir... I ara a veure què fa l'home aquest de panxa. Ah, ara sóc aquest. Hòstia, el control és total, eh? Mireu. Què puc fer? És a dir, anem a veure. He d'anar cap allà. Estic donant-li tot el temps a la W per anar endavant. Però s'està menejant ahí com si, no sé, tetraplègic o algo així. Stephen Hawking té millor moviment que això. Ja, a veure, ara què puc fer? Em quede així i li punxe, o jo què sé. Què està passant? Què està passant en aquest joc? Què està passant? Vull dir-ho així. No entenc aquest joc. Vaig a provar, havia provat la gira. Un mama. Anem a refer el negre joma ràpidament. Vaig a saltar directament. Bé, i així tenim a Tassi Martínez, que és lo rei d'Orxeta. És el millor torero que ha existit d'Orxeta. I així hem de fer ara el seu contrincant. Com no tinc ningú que vulgui jugar aquesta puta merda, o que vulgui vindre a casa, vaig a fer un altre personatge i ara vos ho ensenyaré. Bé, i així tenim a Ruiz Mateos, Otaku Lover. I bé, anem a fer un 1 contra 1 d'aquesta puta merda. Plaça... Mèxic. És molt demandat aquesta gent en Mèxic. Tenim la cinemàtica aquesta de, amb publicitat de Sucados i Garro Jeans i el senyor aquest que crida i la gent que és de paper i anuncis de pilucas i la bandera d'Hongria. Anem amb el rei d'Orxeta i el bou burlero. No té música, però té efectes especials de trompetes. Això sempre és d'agrair. I sembla que és de nit. Anem a citar el bou i anem a ser volant probablement. Sí, en efecte. Ah, senyor. Anem a veure. Anem cap allà. Amb les pintes aquestes de Superman. Citem el bou i fem el mongolet. És això repetitivament el joc. És intentar fer alguna passada aquestes de Veròniques o no sé què. No sé cap altra cosa que no siga Verònica. I tampoc sé com és. Doncs fer les passes aquestes, eixir volant i ja està. I si ho fas, doncs mira, ho has fet i ja està. Després vindrà el moniato i se panxut en cavall i mira, ja ve. No entenc aquest joc. No entenc que es veu, no entenc res. No sé per què la gent juga això. No sé per què estic jugant. No entenc de veres. No entenc aquest joc. Sé que pots citar i pots fer així i ja està. No sé més, no vull més. Vull cancel·lar, per favor. També hi ha una classificació interna de morelles i cues i... No sé, per a picar-te en casa amb els amics, a veure qui trau més orelles i més cues al bou i... No sé, però és que això és molt coent, és molt estúpid. Carrera al triomf. Anem a fer-ho aleatòriament i ja està. No li podem canviar la cara. No li podem canviar la cara. Tenim els personatges per gravar-se així, els noms. Negre Joma, però que és blanc.
pases con el capote, primero cita al carretón y luego pulsa consecutivamente las teclas indicadas en el cartel. Es importante mantener pulsada la última tecla hasta el final del pase para que éste se ejecute entero. Eso es una mena de tutorial, ver comenzar y explicar los combates. Si el pase en cuestión se ejecuta con el capote. Pero la verdad es que me importa bien poco del cuerpo del torero. Mireo el efecto de cuando carrega el bow. Don Six, eso es todo. Así es el tutorial, es un tutorial, bé, el joc però que comença amb tutorials, 1 contra 1, i fer el moniato a altres jocs. Però aquest joc és que no té res més, té això, senyors han pintat homosexuals i paires al cap, transsexuals, millor dit, perquè mireu quines pintes, i no sé, i matar bous, i ve un senyor a cavall, i la gent és de vapor, i hi ha publicitat de sucados. L'únic que sé d'aquest joc és que me cague en la gent que m'ha dit que jugarà això, sobretot tu, Raúl Chicano, me cague en Déu, per què m'has dit que vinga a jugar a aquest joc? Me cague en la puta, me'n vaig d'aquest joc, no aguante més.